Aquest mes de maig està sent realment de tradició, de cada dia un raig, o més, perquè ja ho veuen, que la calamarsada, la tempesta que ha descarregat, per exemple, en el cas de Tona, ha estat prou forta com per acumular tota aquesta quantitat de pedra, de calamarsa, que surava per sobre de l'aigua que corria pels carrers. I no només, és el cas de Tona. Mirin el cas d'Aiguafreda, amb l'aigua baixant pels carrers de costat a costat. El carrer Major realment ha tingut molts problemes també amb aquestes acumulacions de gebre, d'aigua, i que han acabat ocupant fins i tot alguns dels establiments de la ciutat. Repartides per bona part del país, però una mena de línia diagonal, la línia transversal que creuava el Principat, que ha començat amb aquests 43 litres per metre quadrat de Maçanet de Cabrenys, però també ha donat 41 litres per metre quadrat a Pujalt, a Blancafort 34 litres per metre quadrat, a Aiguafreda aquests 40 litres per metre quadrat, tempestes que descarregaven amb força, amb energia i que donaven aquest paisatge espectacular, com aquesta fotografia, per exemple, de Vic, dels ruixats, en aquest cas, del matí. Durant el dia, però, aquests núvols han deixat alguna clariana i, per tant, les temperatures han pogut pujar allà on hi ha hagut més estones amb sol. A Girona, per exemple, 27 graus, com a Mieres, com a Perpinyà, a Vinebre, a Aldover, i, en canvi, allà on els núvols han estat més compactes, les temperatures han quedat poquet per sobre dels 20 graus. I es veuen créixer aquesta línia de tempestes, aquí la tenen, que s'ha, durant la tarda, fet abundant, freqüent, present pràcticament tot el cel del Principat, però que ara, de mica en mica, es va desdibuixant. Són núvols i nuvolades que sobretot en cicle diürn, els fa falta aquesta presència del sol i després, quan es pon el sol, doncs pràcticament desapareixen. I això ho veurem en el radar meteorològic. Vegin que durant la tarda, taques vermelles en molts punts d'aquesta línia que dèiem diagonal en el centre del país, però ja en les últimes hores han desaparegut els de la zona de Barcelona i també, encara ara, però en queda alguna a les comarques de Ponent, però ja veurem, desapareixeran en els immediats minuts o la pròxima mitja hora, com a molt una hora, també ho faran en aquestes àrees. Anem a veure imatges en directe, anem a veure com està la situació a hores d'ara, diverses de les nostres càmeres. A Igualada, la lluna ja comença a treure el nas, 16 graus de temperatura en aquest moment. A la ciutat de Barcelona, 18 graus, tot i que allà on hi ha hagut tempesta, la temperatura ha caigut allò 8-10 graus en molts casos en el moment de la tempesta. 15 graus ara mateix a la ciutat de Cervera, finalment en Amposta, 18 graus de temperatura. Anem a veure aquesta repetició de la situació d'inestabilitat, no només demà, sinó també els pròxims dies. Vegin aquestes taques blaves que apareixen a la tarda, apareixen dimarts, però també veuran que apareixen la tarda de dimecres, és a dir, que la situació vindrà marcada pels ruixats, per les tronades a cada tarda del que queda de setmana. De moment, demà al matí, els intervals de núvols seran bastant abundants a bona part del Principat, amb alguna clariana, però també al matí ja amb algun primer ruixat a l'interior de les comarques de Barcelona i Girona. A la tarda es repetiran els ruixats i les tempestes, localment amb calamarsa o amb pedra, i que podran descarregar també amb intensitat en el moment del xàfec. Temperatures sense canvis, mentre faci sol, l'ambient tornarà a ser molt càlid, amb temperatures que estaran per sobre en general dels 25 graus. Possibilitat també de tempestes que poden ser intenses a l'arxipèlag Balear, també a les comarques interiors de Castelló i de València, sobretot en zones de muntanya, temperatures amb tendència a pujar amb un ambient que serà agradable i càlid, i a la resta d'Europa també, en tota aquesta zona sud, és on hi ha aquest aire fred en alçada i afavoreix el creixement dels núvols convectius, l'aparició de ruixats i de tempestes. Però no s'acaba aquí, no s'acaba aquí. Seguirà, mirin, dimecres, dijous, divendres, potser una miqueta més de clarianes, més estones amb sol, però al cap de setmana que no acaba de fer net, i mirin les temperatures, se'n tornarien a anar cap avall. És a dir, que estem en un mes de maig d'aquell que no te'n pots refiar. De moment, els pròxims 5-6 dies no seran de fiar, perquè repetiran aquestes imatges, com la que ha fet molt complicada la tarda i la conducció a la C-17, amb aquesta enorme calamarsada que ha fet que hagués de circular a molt baixa velocitat. O aquesta imatge que vèiem de les clavegueres o els embornals que no tiraven i que feien sortir després l'aigua d'aquesta manera. Però la imatge més curiosa d'avui podria ser aquesta. Potser ho sabien. Sí o no, Toni? És com molt relaxant, no?, veure'ls així tan a poc, aquests cargols. Perquè l'hem parada, però... Ha ralentit una mica, eh? Sí. Cargols ralentits, ja té... Alguna cosa se'n sumaven aquests cargols que han dit, escolta'm, marxem, que no fos cas que ens agafés la tronada. Molt bé. Gràcies, Tomàs. Bona nit. Bona nit.
Doncs continuem relaxats, perquè avui a la contraportada els explicarem què és ASMR, unes sigles que ho peten a les xarxes socials. Volen dir resposta sensorial meridiana autònoma. Milions de visites avalen un èxit d'aquesta forma de relaxació que és addictiva. Ara en veuran alguns exemples, i també els seus protagonistes. Què creuen que fan? Son vídeos creados especialmente para relajar a la gente. Vídeos de relaxació. Faig vídeos de relaxació. Vídeos que acumulen més de 110 milions de visites. A YouTube, les sigles en anglès ASMR són el títol de més d'11 milions de vídeos. ASMR significa resposta sensorial meridiana autònoma i posa nom a la sensació que s'experimenta quan es miren els vídeos. Poden sentir, per exemple, Sensació de pessigolleig que es nota des del clatell i que a vegades s'extendeix quan veus moviments suaus o algunes veus suaus. Només escoltant, només fica't uns cascos, el teu cos reacciona d'una manera brutal, vull dir, els pèls et fiquen de punta. tot tipus d'imatges i sons que no tenen el mateix efecte en tothom. Para mí hay tres tipos de personas. Están los que sienten ASMR, están los que no sienten, digamos, esas cosquillas, pero sí se pueden llegar a relajar, y hay personas que directamente le ponen nerviosa. La clau entre aquestes diferències podrien ser les connexions neuronals. Si tu tens aquestes connexions, tens més facilitat aleshores per davant d'un estímul auditiu que et vingui aquesta sensació de pessigolleig, no? Des de la musicoteràpia també hi ha una explicació. Cada orella hi ha un so diferent. Aquests sons, si es combinen bé, arriben a excitar el cervell fins al punt que els dos hemisferis es sincronitzen. De determinada manera podem arribar a crear substàncies molt concretes que generen un tipus de plaer o un altre. Segons l'estudi Barrett & Davis, que recull el testimoni de 475 persones, el 98% està d'acord en que l'ASMR la relaxa. Fins i tot pot ajudar a atenuar el dolor. Des del moment que feien servir l'ASMR, autoinformaven que el nivell de dolor era una miqueta més suportable. Caldrà seguir l'evolució del que pot esdevenir una nova teràpia. Amb aquests sons i aquestes sensacions acabem. A continuació, no es perdin l'estrena a TV3 de Vida Privada, el clàssic de Josep Maria Segarra, dirigit per Sílvia Munt. Gràcies per la seva confiança i bona nit. Tens un minut? Ara? Esclar, now. Per què? Per fer això. I si vull pagar les compres al meu ritme? Now. I aconseguir un préstec amb un clic. És molt ràpid. Now. I estrenar tele ara?